L'Ajuntament de València és un ajuntament solvent. Si em permeteu, podria dir està molt solvent. Que fa una gestió eficient, fa una gestió honrada dels recursos dels valencians i les valencianes, i això fa que tinguem un remanent important de tesoreria que ens permet invertir per a millorar la ciutat, per a millorar els nostres barris i pobles, per atendre les emergències. Crec que és molt important en aquests moments, com veurem després, parlar de les emergències. Emergències que quasi podríem dir antigues, com és el tema de la pandèmia, i emergències que podríem qualificar de més noves de l'últim mes, que és el tema de la guerra d'Ucraïna. Dediquem 23 milions d'euros, una quantitat important, per amortitzar deute, i dediquem quasi 59 milions, 58,9 milions per a inversions i ajudes.